Desmantellada una propietat d'amposta on dones de nacionalitat paraguayana eren explotades sexualment. Els detinguts van ser posats a disposició judicial quedant en llibertat amb càrrecs acusats presumptament de delicte relatiu a la prostitució i d'afavoriment de la immigració il·legal. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Xènia. És divendres 28 de febrer. Avui a més d'aquesta notícia també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Els alumnes de l'IES Els Ports inicien el seu nou projecte Històries de Vida amb una activitat intergeneracional al centre de dia de Morella i la participació de veïns de diferents nacionalitats per treballar des de la diversitat. No, no. Vilafranca acull un taller dirigit a famílies per incitar els xiquets i xiquetes a llegir des de ben menuts i aconseguir que la lectura siga un hàbit més. No, no. La Junta General Ordinària de Copate valora positivament els tractaments que s'han fet contra la mosca negra i destaca que no s'ha trobat cap larva al riu Ebre des que es va fer el primer tractament. Estada de la selecció xinesa i espanyola d'esgrima a Amposta per a preparar les properes competicions internacionals classificatòries per als Jocs Olímpics de Tòquio. en llibertat amb càrrec tres persones per obligar a prostituir dones en un pis a Amposta. Els agents de la policia espanyola van desmantellar la propietat on dones de nacionalitat paraguayana eren explotades sexualment. El prostíbul estava regentat per dos ciutadans espanyols i l'encarregada de nacionalitat paraguayana. La investigació se va iniciar el mes de març de 2019, després que des de la brigada provincial d'estrangeria i fronteres d'Oviedo s'informés que a la capital del Montsià hi havia una dona que se dedicava a captar i portar dones de Paraguai prometent-los feina amb sous mensuals de 3.000 euros quan les víctimes acceptaven se'ls obligava a prostituir-se en un pis. Després que a finals de novembre la policia espanyola localitzés el prostíbul, els responsables van passar a disposició judicial quedant en llibertat amb càrrecs acusats presumptament d'un delicte relatiu a la prostitució i d'afavoriment de la immigració il·legal. Sí. Els alumnes de l'IES Els Ports han visitat el centre de dia de Morella per realitzar una activitat conjunta. Es tracta d'una iniciativa per fomentar les relacions intergeneracionals en què periòdicament els alumnes visitaran els majors del centre per dur a terme diferents activitats on menuts i grans compartiran espai, activitats i històries de la vida. Històries de vida és un projecte impulsat des de l'IES Els Ports en què es pretén reforçar les relacions intergeneracionals. Aquest divendres s'ha donat tret de sortida al programa amb la diversitat com fil conductiu. Pues este és es un projecte per a conèixer les històries que de gent major i gent migrant per intentar reforçar la nostra joventut i en més experiències. El pròxim dimarts començaran ja les activitats. Els joves ja tenen moltes preguntes preparades per a conèixer les experiències dels majors i aprendre d'ells. Bé, bueno, nosaltres a l'institut hem fet unes preguntes destinades per fer-les a ells, a les persones immigrants i majors, i intentar conèixer més la seva història de, de l'adolescència, que és l'estapa que estem passant nosaltres, i intentar que fer amistats noves amb gent que no coneixeria sense a aquestes oportunitats. Històries de vida contribueix a establir una relació entre grans i menuts afavorint les relacions intergeneracionals i l'educació integral. Morella promou l'alimentació saludable dels més menuts. A través del programa Xarxa Salut de la Generalitat, l'Ajuntament de Morella ha organitzat una xerrada en què s'han donat algunes pautes per seguir un bon hàbit alimentari. Amb la xerrada impartida per la dietista Seila Amela, ha començat el programa dedicat a l'alimentació saludable per tal de reeducar els més grans que tenen petits a càrrec seu. L'objectiu és seguir conscienciant els més menuts de la importància de seguir una alimentació equilibrada. Hem parlat una mica de, de quin paper tenen les emocions a l'hora de, de, gestionar l'alimentació, com influir el... Ficar etiquetes als aliments, aliments bons o aliments roïns eh, aquells aliments ultraprocessats no, que els tenim ara a l'abast tots els dies, com gestionar-ho, si s'ha d'evitar, si no s'ha d'evitar, eh, quin, quin conflicte tenim, no? els he ficat exemples als pares de, de situacions concretes, entonces, com les podríem resoldre o quina seria la forma més idònia de, de resoldre's. I després, per últim, també hem parlat de com hauria de ser aquesta gestió, què és el que hauríem de fer i què és el que hauríem d'evitar. Així, a més de parlar dels aliments ultraprocessats, també es va debatre si s'ha de respectar les preferències alimentàries dels xiquets o no. És respetar-les, però sempre des, de, des del punt de vista de l'educació, no? educar-los, eh, si tenen preferència per algo dolç o algo més salat, els ho respetarem, però sempre ensenyar els aquells aliments que siguin eh, més saludables, tenint en compte que eh, tots aquells que estan fora de la piràmide alimentària, fora de l'alimentació saludable, són aquells que són més dolços i més salats. Per tant, ells sempre voldran eh, agarrar aquells més dolços i aquells més salats. No? El que haurien de fer és evitar aquests dos extrems i conduir-los més per, per l'alimentació saludable que no fos ni un extrem ni l'altre. Per a canviar l'alimentació hi ha múltiples fórmules com canviar la presentació dels plats per fer-la més divertida. Pots fer moltes coses, pots fer cuinar diferent, pots fer diferents formes, les formes de presentació que tens. Sí que és veritat que s'ha d'invertir un temps i s'ha d'invertir unes ganes, que això ja depèn del propi adult. Però jo sempre els animo, jo sempre els dono opcions perquè, perquè fer-ho més divertit i jo, a nosaltres també ens agrada, no? de forma més divertida i més colorida, amb més formes, més diferent. A través de les xerrades que ofereix el programa Xarxa Salut, es pretén conscienciar tant als adults com als joves de la importància de cuidar de la seva alimentació. Incitar els xiquets i xiquetes a llegir ha estat l'objectiu principal del taller de lectura impartit per la formadora Macarena González i organitzat per l'AMPA en Blasc d'Alagó de, de Vilafranca. El taller d'animació lectora està dirigit a famílies. Aquest compta amb dues parts, una teòrica adreçada als adults i una part més pràctica i dinàmica dirigida als xiquets i xiquetes on s'intenta incentivar la lectura mitjançant tallers participatius. És una part del taller molt interessant que a partir del que han après eh, hauran de llegir en veu alta els xiquets que estan assistint i entre tots se farà un poc, una, post, una posada en comú per tal de que eh, és que som adults, eh, millorem la nostra forma de llegir contes als xiquets. Amb aquest tipus de tallers es pretén iniciar als xiquets i xiquetes a llegir des d'una primera enca edat perquè s'interessen abans per la lectura. Per això és important que el fet de llegir en família es considere com un hàbit més. A dia d'avui jo considero que, que és molt millor que la família s'implique, eh, que servisca com a guia, no forçant els menors, sinó com a guia, en, en un hàbit i en una forma d'oci que, com, seu, com qualsevol altra, pot proporcionar, a part de moltes eh, experiències gratificants, pot proporcionar fins i tot plaer, no? el plaer de, de llegir, de descobrir. I, i després és que, eh, si a, a més a més ho associes a l'àmbit acadèmic, porta també molts beneficis extra. No? Però jo sempre incidís en que llegir és una activitat, pot ser una activitat familiar, eh, en família fem excursions, en família visitem un museu, en família sopem, celebrem aniversaris, etc. però també podem llegir. L'Associació de Mares i Pares del Col·legi Blas de s'uneix a activitats d'aquest tipus per tal de fomentar la lectura en l'àmbit familiar i no sols per als més menuts amb el pressupost prorrogat de 2019 perquè el d'enguany el va rebutjar l'oposició, el govern de l'Ajuntament de Tortosa vol incloure al ple ordinari d'aquest dilluns per via d'urgència l'aprovació d'una primera modificació pressupostària per executar, entre altres, un programa d'inversions en millores a la via pública. El govern de l'Ajuntament de Tortosa confia poder entrar per via d'urgència al ple ordinari del mes de març una primera modificació del pressupost prorrogat de 2019, que ha de permetre, entre altres qüestions, l'execució d'un programa d'inversions en la millora de la via pública. Es tracta d'una àmplia modificació pressupostària que afecta els capítols de despeses de personal, despeses corrents, subvencions a entitats i inversions reals. Hi trobem un milió d'euros destinat a reposició d'infraestructures de via pública. Trobem 230.000 euros també a millora de l'enllumenat públic. Aquí també, en aquest apartat d'inversió, estan les inversions de les EMDs. També tenim l'obra del Museu de Tortosa que ha de començar i que, que està ja en marxa i que, per tant, també s'ha de poder eh, pagar el que és aquesta obra. També tenim la urbanització de la plaça de l'Ajuntament i també portem 100.000 euros en parcs infantils i 65.000 euros en supressió de barreres arquitectòniques. La proposta d'inversions exclou l'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell, que van rebutjar tots els grups que ara integren l'oposició. D'altra banda, el govern municipal de Junts per Tortosa i el PSC no ha inclòs a l'ordre del dia del ple aturar la modificació puntual del POM per impedir la construcció de l'edifici oncològic que ha d'acollir el nou accelerador lineal en uns terrenys de l'Hospital Verge de la Cinta. Roger ajorna la decisió tot esperant la resposta definitiva que doni salut. Esperem a, a poder tindre aquesta resposta i a partir d'aquí podrem prendre una decisió també amb més coneixement del que realment vol fer el Departament de Salut. Tant de bo poguéssim tramitar-ho, perquè voldrà dir que han trobat una solució a la mobilitat de l'Hospital Verge de la Cinta. O si sigui, no hi ha cap voluntat de posar cap pals a les rodes, la voluntat és poder tindre un hospital de referència en condicions, cosa que avui no tenim. El que sí que inclou l'ordre del dia és l'aprovació de la denda de pròrroga de conveni de col·laboració entre l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament. L'Oficina d'Habitatge de Tortosa va atendre l'any passat més de 7.800 consultes, un 22% més que l'any anterior. El copat destaca que en el Mostrets, que s'ha fet al riu Ebre, després del primer tractament contra la mosca negra, no s'ha trobat cap larva, una valoració que han fet durant la Junta General Ordinària de LENS, en la que també s'ha presentat dos projectes inclosos en el live Clinomics. El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, el Copate, destaca que en el mostreig previ al segon tractament contra la mosca negra, que se farà la setmana que ve, no s'ha trobat cap larva en tot el tram ebrenc. Ni una, zero. Això vol dir que el primer tractament que vam fer quan tocava ja té el seu efecte. Sí que és cert també que la, la quantitat de macròfits a l'Ebre, degut a les últimes riuades, doncs, també s'ha vist alterada, però és, és una realitat molt, molt concreta que volem posar de manifest. Evidentment, que no haguéssim trobat cap larva tampoc no és simptomàtic que l'hem erradicat, i això hem de ser molt conscients. Eh? La nostra proposta en relació a, a, de a la de l'any anterior és en lloc de fer cinc tractaments fer-ne sis, inclús plantejar-nos la possibilitat tècnica i pressupostària de fer-ne un setè, eh? També s'han tancat dos dels projectes inclosos en el Life Clinomics. Se tracta de l'Observatori de la Sequera, que ha treballat l'Observatori de l'Ebre, i el projecte per ajudar els acuicultors ebrencs a produir cria d'ostra perquè no l'hagin de comprar fora. Uns programes que se presentaran públicament en les properes setmanes. Des del Copate també han donat suport als afectats pel temporal Glòria durant la segona Junta General Ordinària del mandat que ha tingut lloc a Tortosa. Des de l'ENS destaquen el seu compromís amb tot el territori ebrenc és un compromís, el desplegament total dels nostres serveis a les dues comarques de la, de, de, de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre, no només en l'ampliació dels municipis de la Ribera d'Ebre que s'han d'incloure i que volem i treballem per incloure'ls a la reserva, sabeu que van quedar exclosos, eh, set municipis, no només en matèria de reserva, sinó també en desenvolupar polítiques ambientals o serveis ambientals comarcals. Finalment el copate ha aprovat la liquidació del pressupost de 2019, el pla de disposició de fons per ordenar els pagaments del consorci i l'annex al contracte de recollida de residus que preveuen que durant el mes de maig tots els contenidors del Montsià estiguin renovats. El Consell Comarcal del Baix Ebre signa diversos convenis a favor del desenvolupament o contra l'atur amb els programes en feinat i els plans d'ocupació 2020 de la Diputació. També col·laborarà amb els menjadors escolars de la mà del Col·legi de la Mercè de Tortosa i amb Càritas. A més, l'ens comarcal s'ha posicionat per defensar el sector de l'olivera. El ple del Consell Comarcal del Baix Ebre s'ha caldejat este divendres quan s'ha debatut la moció de Movem Terres de l'Ebre per la construcció d'un nou hospital a Tortosa i la instal·lació urgent del nou accelerador lineal a l'Hospital de Jesús. Tot i que no s'ha rebut cap vot en contra, amb les abstencions d'Esquerra i Ciutadans, els portaveus han defensat les postures de cada partit. Estem pendents que en breus dies ens donen una alternativa. Segurament l'alternativa, després de l'anunci de, de la dificultat de construir el pàrquing, ja que haguessin donat. Ha aparegut el coronavirus i en aquest moment truques Salut i tot està pendent del Virus i no del pàrquing del Verge de la Cinta. Com a desig, que desitgem tenir un nou hospital i desitgem tenir eh, un nou pàrquing, però eh, portar-ho això al debat en obert penso que és populista. Independentment dels diferents partits que governen a Catalunya, Eh, com a institució hem de reclamar tindre el mateix tracte que la resta de territoris de, de Catalunya. Que no ens facin comulgar en rodes de molí dient que si fem el pàrquing no hi ha les millores que necessita l'equipament per ser un equipament sanitari de primera divisió. Una cosa hauria d'estar deslligada de l'altra. En la sessió ordinària de febrer també s'ha aprovat promoure la participació de petits productors i empresaris de la comarca en fires agroalimentàries o turístiques amb l'objectiu de fomentar la internacionalització dels productors del Baix Ebre, millorant la seva competitivitat. Activitat. Seran petits productors que tinguin la seva activitat localitzada a la comarca del Bergebre i seran petits productors, a la vegada que estiguin emparats baix del paraigües de la marca Bribesfera o com a mínim hagin sol·licitat la seva la, se la, la seva entrada va marcar per la seva part també ha presentat una moció en defensa del sector de l'olivera que ha estat aprovada per unanimitat. També ha rebut el suport de tots els grups comarcals el manifest del Dia Internacional de les dones proposat per l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. Junts per Catalunya per la seva part ha presentat una moció en defensa dels drets de les dones. Centenar de brenques i ebrencs partiran el dissabte a la matinada cap a Perpinyà per participar al gran acte de recolzament als líders independentistes empresonats i exiliats, entre ells Carles Puigdemont. Des de l'organització, el Consell de la República vol reivindicar la independència de Catalunya. 11 busos de les Terres de l'Ebre, un total de 500 de tot Catalunya, vehicles particulars i usuaris de diferents vies de transport viatjaran el dissabte 29 de febrer a Perpinyà per participar en un gran acte que pretén reivindicar la República Catalana i recolzar els líders independentistes empresonats i exiliats. Aquesta mobilització s'ha organitzat des del Consell per la República que presideix l'expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont. Ens ha convocat a tots els catalans i les catalanes per tal de donar suport a la República Catalana, però per també recordar que encara hi ha molts represaliats, per encara recordar que hi ha molts, molta gent que està tancada a la presó, recordar que també hi ha exiliats, però sobretot per, per, per tornar a ser-hi tots junts, per tornar a ser-hi tots, per tornar a ser-hi tots els que puguem estar, perquè hi ha gent que, com he dit, no, no estan lliures, i reivindicar una, una altra vegada la República Catalana. La trobada serà a les 10 del matí a la ciutat francesa, concretament al Parc de les Exposicions, on se duran a terme els diferents parlaments polítics a partir de les 12 del migdia. Des de l'Assemblea Nacional Catalana alerten que les autoritats locals de Perpinyà estan desbordades i que hi haurà molts controls. No s'esperaven que una entitat catalana o que un Consell per la República eh, pogués aportar tanta gent a, a Perpinyà i crec que hi haurà 36 controls per accedir-hi, hi haurà molts controls, s'ha fet recomanacions, tots els busos que vagin saben exactament el que han de fer i hi haurà informació a tots els ocupants dels busos de, de què han de fer, què han de portar, què poden portar, què els deixaran entrar, què no els deixaran entrar, per tant tot això està previst, eh, sabem que serà un èxit. Des de l'organització remarquen la importància de participar de manera totalment cívica, responsable i pacífica. Primera projecció del documental Sediments a Tortosa, dirigit per Josep Juan i editat per Noelia Domènech amb veu off de Roser Rollo i la participació de responsables de la i de l'IRTA. El procés d'elaboració del documental ha promogut debats que ara formen part de l'audiovisual i que han servit per treballar la gestió dels sediments a la Conca de l'Ebre, tant des de Catalunya com des d'Espanya tres anys d'investigació i gravació. El documental Sediments porta per bandera la lluita de fer arribar els sediments que es queden a les comportes dels embassaments fins al tram final del riu, un reclam territorial per vèncer la regressió del delta. El projecte ha estat visionat per primer cop a Tortosa el dijous, una projecció que ha anat acompanyada per un debat amb els assistents sobre el model de gestió que caldria legislar. Els debats són superimportants per a aprofundir eh, en les qüestions de gestió de sediments, de de gestió del riu, de quines són les solucions que s'han de portar a terme per a combatre els problemes del Delta. I sempre que muntem un debat d'estos acabem en molt bones impressions perquè realment s'avança i, per exemple, quan han vingut els membres de la Txec cap aquí, els pues doncs hem apretat i el documental això se pot veure i, i ha tingut alguns efectes ja. El documental dona veu a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, a la campanya pels sediments, Plataforma en defensa de l'Ebre, Club Nàutic de Mequinensa, l'Agència de Catalunya de l'Aigua o Polítics. Diferents punts de vista per abordar el tema de l'obertura de les comportes de fons de preses, la creació de sistemes de bypass de sediments als embassaments o eliminar les preses obsoletes. És a dir, sense cabals... No podem transportar sediments i si només portem aigua i no portem sediments tindrem problemes a la costa. No? però també és important, per lo menys des del meu cas, no? que fem com el treball més tècnic, des de l'IRTA en aquest cas, pues, tindré tota la informació necessària per a, per a poder ja començar a treballar i sobretot dissenyar ja unes proves pilot, poder calcular els costos reals, les tècniques que són necessàries per a, en el cas de cada embassament més adequades, i, i, i aconseguir que, que comencen a arribar a sediments ser el més pront possible. El documental és una eina per avançar en el debat sobre polítiques en matèria de sediments, realitzat conjuntament entre Josep Joan i Noelia Domènech i dedicat al poeta i activista Joan Gras, cofundador de la campanya pels sediments. Compta amb el suport de la Fundació Durant Martí, Comunitat de Regants, Sindicat Agrícola de l'Ebre, l'IDC, UNED, Copate i els ajuntaments de la Ràpita i Amposta. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vinaròs ha presentat la nova temporada de teatre. La programació compta amb sis obres de gran qualitat per a fer reflexionar a l'espectador amb temes d'actualitat com el feminisme, la política o el racisme. Continuant en el que vam començar la temporada passada, són obres que no ens deixaran sens dubte, sense, no ens deixaran indiferents, són, són obres que ens faran sentir, reflexionar, reflexionar i que ens emocionaran. La nova programació plasma la societat en la qual vivim mitjançant la comèdia i el drama, i això és el que anem a fer nosaltres en l'Auditori Municipal. Hem abordat temàtiques en les sis obres que inclouen el Vinaròs Arts Escèniques que compten eh, el que és la memòria històrica, el moviment LGTBI, el feminisme les relacions sentimentals, la política, la religió, la construcció de la identitat i també el racisme. Com veu, un ampli ventall de tot el que està succeint avui en dia en la nostra societat, que està evolucionant i que està buscant noves sortides a tots aquests problemes. Per tant, des de la perspectiva d'arts escèniques, intentem apostar per aquestes inquietuds que existeixen també en, la, en el col·lectiu Binarocen. En aquesta ocasió volem anar una miqueta més enllà del que vam programar la temporada passada i anem a explorar un llenguatge innovador com és el circ contemporani. Esperem que sigui de, de l'agrat de tots els que, que, que vagin a veure-la. I per programar aquesta temporada hem tingut molt presents eh, el que agrada i que desitja la, el col·lectiu eh, que, que acudeix a, a l'Auditori Municipal. Per tant, hem fet una programació de sis obres que són de primer ordre, ara vos les comentarem, i que són obres que ens faran reflexionar i que no ens faran sentir indiferents. L'hotel de la Fàbrica de Solfa de Beseit acull fins al pròxim 15 d'abril la mostra d'art d'Álvaro Lombarte. En l'exposició es poden trobar fins a 22 obres d'estils molt variats com ara pintures amb tècniques acríliques i escultures de materials orgànics com resina, estelles o espart. L'origen d'aquests materials és el que dona nom a l'exposició orgànic. Les històries gourmet de la fàbrica de Solfa van néixer ara fa un any amb motiu del desè aniversari de l'establiment i en record del germà difunt dels propietaris. La intenció des de l'hotel és continuar amb aquesta sèrie amb l'objectiu de donar visibilitat a artistes de la zona i a la vegada presentar una proposta gastronòmica vinculada i van decidir de buscar una làmina que sigui comestible, que és una, una placa d'arròs, i que podria, eh, podria ficar una tinta que es pogués menjar i ficat com un logo i sempre eh, fusionar el que és la gastronomia en el que és l'art, que crec que també té molt que veure, no? que és el que es vincula una mica al territori, el paisatge, la gastronomia, crec que va tot vinculat. A través de la interpretació del xef Quique Micolau de les obres d'Àlvaro Lombarte, el visitant pot gaudir d'una experiència completa que el connecta amb l'entorn natural de la zona. Es una selección de, de las últimas obras que tengo y de la parte, dijéramos, más eh, relacionada con, con la ecología, con la naturaleza, ya que al exponer en aceite, pues eh, me parecía más apropiado buscar siempre una relación con la naturaleza, ya que este es un sitio privilegiado en, tanto en, en, en agua como en recursos naturales. Álvaro Lombarte, nascut a Pena Roja i criat al Canyís, reconeix el Matarranya com una gran font d'inspiració. De fet, una de les seues últimes obres és un crit d'atenció a com ha quedat el territori després del pas de la borrasca Glòria. La selecció xinesa i espanyola d'esgrima realitzen durant aquests dies una estada en posta per preparar les properes competicions internacionals classificatòries per als Jocs Olímpics de Tòquio. La sala d'esgrima és tot un referent estatal que des de fa anys acull estades d'equips de diversos països del món. No és el primer cop que la sala d'esgrima en posta es converteix en escenari d'estades de seleccions que preparen competicions internacionals precisament durant aquests dies la selecció xinesa d'esgrima prepara les dues últimes copes del món que es disputaran a Budapest i Buenos Aires i que són classificatòries per als Jocs Olímpics de Tòquio. La selecció espanyola també es troba a la instal·lació en Postina, considerada una de les millors de l'estat, i els tiradors amb postins Àngel Fabregat i Eugeni Gavaldà formen part del combinat espanyol i durant aquesta estada entrenen conjuntament amb els xinesos, actuals campions asiàtics i que tenen a tocar la classificació olímpica. Entrenar amb ells és fer-ho a alt nivell. És un equip eh, molt fort. Estan molt... Bueno, els dos últims anys me'ls hem trobat diverses vegades eh, a competicions, sempre en resultats molt igualats, a vegades guanyant uns nosaltres, a vegades ells però bueno, és un equip molt fort i que nosaltres ens agrem molt que vinguin aquí, sobretot en Posa també, a, a treballar. Respecte a les seues aspiracions per les Copes del Món, es mostren cautelosos, ja que el nivell és molt alt, però són ambiciosos respecte al proper ciclo olímpic. I a nosaltres sí que ens queda una miqueta més a lluny, però també ens serveix per a, a dedicar el procés olímpic, ciclo olímpic, eh, muntar molt de categoria per a mantenir-nos allà dalt i que el 2024 estiguéssim com ells o, o com algun país que estigui per davant. Tenim ganes, són les dues últimes que classifiquem, sabem que està difícil però, però nosaltres anem amb tot i, i ells també, així que tenim els dos, els dos equips amb la mateixa intenció. Fabregat i Gavaldà juguen a casa i remarquen tot el que els ha donat la sala esgrima imposta i l'impuls que té aquest és per al municipi que veu créixer nous tiradors. I fins ací l'informatiu al dia Territori sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 28 de febrer. Que tinguen una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.